I no deixem la festa fallera perquè 3 artistes canadencs aprenen a fer falles a València. Fa 7 anys que planten un monument i han passat tota la setmana de taller en taller aprenent les tècniques dels nostres artistes. Esta vesprada els hem acompanyat a una classe pràctica al barri del Carme. Són autèntics artistes fallers a Montreal i ara venen per ampliar el seu coneixement sobre les falles. Han passat tota la setmana a València descobrint materials i aprenent dels mestres. Lo importante es que no quede rayado. Una lliçó pràctica que els aporta noves idees per a la seva falla. On a découvert des nouveaux matériaux, surtout pour les moules, tout ce qui est aussi au niveau des cols, du plâtre, les façons d'appliquer en fait les couches successives. Durant 4 mesos, joves que participen en un programa d'inserció laboral alcen el monument i finalment el cremen. Per això visites com esta complementen el seu treball solidari, tot i que ens confessen que s'enduen experiències i sensacions que van més enllà del treball. Ce qui nous a le plus surpris, c'est l'implication sociale et pendant toute une année que les faillas sont organisées comme un club social et que les gens viennent presque très régulièrement et tout au long de l'année et que c'est découpé en différents événements. Així que si després de març tenen més ganes de falles, els esperen a l'agost en Montreal. Hi ha poc més de 24 hores per al lliurament dels Òscar al Teatre Kodak.